L'Ajuntament t'informa. Ep! M'enxampeu a punt de treure a passejar el gos i després passaré per l'Ajuntament a fer una gestió. Adéu! Òscar, pots fer totes dues coses alhora. Només cal que passegis fins a qualsevol dels 45 terminals d'informació i tràmits que l'Ajuntament té a la ciutat. I puc fer-hi gestions d'Hisenda o del Padró? Esclar que sí. I també fer altres tràmits relacionats amb els impostos, pagar multes, treure certificats o demanar cita a l'Ajuntament. Perfecte, doncs me n'hi vaig ara mateix. Rex, vine aquí! Aquest pastor alemany no em fa mai cas. Algú sap com es diu vine aquí en alemany? Barcelona, la casa que vull. Ajuntament de Barcelona.